actualització de les novetats de les proves unificades de certificació de l'Escola Oficial d'Idiomes i de la Junta Qualificadora. De la SIACOVA continuem sense cap novetat després del darrer vídeo que publicarem. Comencem per l'Escola Oficial d'Idiomes. L'Escola Oficial ha publicat per mitjà d'una carta signada pel director general, Rubén Trenzano, la confirmació del trasllat de les proves ordinàries que s'havien de celebrar maig-juny a setembre, sempre condicionat a les directrius que marquen les autoritats sanitàries i les autoritats educatives i a l'evolució de la pandèmia. Parlem ara de la Junta Qualificadora. Així publicat en el DOC la resolució de 13 de maig, DOC del 15, com que queda suspesa la convocatòria per a la celebració dels exàmens de maig i ara estem a l'espera que isca una nova convocatòria, tant per a les proves que havien de celebrar-se a maig com les que quedaven encara per celebrar per a octubre-novembre. Gràcies per la vostra atenció. Opre Roma. Adeu.